El quadre Magatzems d'Esport d'Amor és una pintura a l'oli sobre tela de l'any 1835, del qual no sabem l'autor, però podem dir que l'artista coneixia molt bé la societat menorquina i les activitats que representa. El punt de vista que agafa el pintor ens situa a l'inici del moll de llevant del Port d'Amor, on hi ha la costa de les Voltes. El primer edifici que veiem, aquest blanc, era la licoreria d'en Antoni Salcedo. Aquests magatzems, amb una falsa arquitectura, perquè el pintor va voler representar el procés del vi i de l'aiguardent. Creiem que és un homenatge a Alexandre Bassilini, capità mercant i hacendat, ja que es representen activitats que ell comerciava, com el comerç del blat i les vinyes. La part superior del quadre està representada la costa de la Font o de la Miranda, que es va fer entre 1827 i 29 per comunicar la nova urbanització de dalt de les Tanques del Carme amb esport. Aquí podem veure la tàpia de sort del convent del Carme. Un dels edificis destacats d'aquestes Tanques del Carme és el que veiem aquí, que és un edifici neoclàssic del període i es correspondria en l'antic consolat holandès, com podem veure en la bandera a la façana. D'aquest edifici, avui en dia, es conserva una balconada que correspondria al soterrani de Can Valls. Si passegem pel port, encara es pot apreciar. Aquest quadre va entrar al Museu de Menorca per una donació l'any 1985, juntament amb un mirall del segle XIX. La senyora Catalina Bisbal d'Aïnsa va fer la donació que va heredar d'uns familiars, el senyor Mateo Terrés i la senyora Bàrbara Borràs. Però d'on procedia aquest quadre? El senyor Mateo Terrés va comprar l'any 1899 una casa a l'Esplanada d'Amor, una casa que avui en dia està transformada en diferents oficines, però que conserva alguns sostres pintats. Per les investigacions realitzades, l'any 1777, aquesta casa la va comprar Alexandre Bassilini. L'any 1819 mor Alexandre Bassilini i part del seu patrimoni l'hereda en Joan Bassilini. Entre l'any 1822 i 1823, en Joan Bassilini devia encarregar unes pintures dels cels rasos de sa casa en el pintor de Ciutadella, Andreu Galvis. Andreu Galvis, l'any 1823, es trasllada a Amor quan es casa i també per una feina posterior que se li encarregarà, que és la decoració interior del nou Teatre d'Amor. El saló principal presenta un cel ras de tela pintat al tremp de cola, amb 3 escenes que es tanquen en sanefes de motius florals i detalls de 4 rostres de dones, que representen les estacions de l'any: primavera, estiu, tardor i hivern. L'escena principal està al centre i és la representació clàssica de la mort de Príam, el rei de Troia, i del seu fill Polites a mans de Pirros, el fill d'Aquil·les. Una escena neoclàssica inspirada en una obra del pintor italià
Pietro Benvenuti de l'any 1811. Una de les particularitats d'aquesta pintura és que està signada i datada amb el nom del pintor i l'any, Andreu Galvis, 1823. És l'única pintura de cels rasos signada que coneixem fins ara a Menorca.